vingut aquí perquè ens donessin detalls i ara hem pogut parlar amb el secretari del jutge, que s'ha quedat molt sorprès, amb els ulls de quadres, literalment, de saber que aquí en el Monument a la Pau s'exhibeixen públicament restes humanes i que també presumptament, que ara ja anirem a la tarda a la cova de Betlem, també, no? I aquest és l'estat d'aquesta diguem-ne, diligència oberta al jutjat, que ara ens han informat que està arxivada. És l'objectiu? Sí, tornar-ho a obrir. Ara això ens ho han arxivat provisionalment, tornar-ho a obrir via Fiscalia de Memòria i veure si això es pot rescabalar com Déu mana, és a dir, que hi ha d'haver una cadena de custòdia que s'ha de respectar. Aquestes restes han d'anar al laboratori, han de ser analitzades, se'ls ha d'extreure l'ADN i com totes les restes que estan a la cua d'aquesta roda d'identificacions que no ha de parar mai, perquè són milers i milers els desapareguts que s'han d'identificar. Bueno, això s'arxiva, el secretari no m'ho ha explicat, però sempre és el mateix argumentari, perquè això passa sempre, constantment, amb qualsevol cosa que tingui a veure amb els desapareguts de la Guerra Civil i la dictadura, que és que les nostres víctimes no són un tema penal per la justícia espanyola. Això, degut a la llei d'amnistia, el que se'n diu el règim del 78, la llei d'amnistia expulsa de la via penal tot el que és una cosa que és purament de drets humans. Això, evidentment, això amb el dret internacional a la mà és un disbarat, però ens expulsa de la via penal i això ens treu tota una colla de drets fonamentals tant a les víctimes com als que la via més factible per seguir denunciant aquests fets d'aquestes restes amb exhibició pública, sobretot, és fer ús d'aquesta nova fiscalia que hi ha de memòria, no? Aquesta fiscalia que haurem de demanar a Madrid quin és el fiscal que ens pertoca, sigui perquè és de les Terres de l'Ebre, a Tortosa, per exemple, que pot ser que hi hagi un fiscal assignat per aquest tema, però no ho sabem. Això és tan recent que ningú sap. Haurem de fer la consulta per poder entrar un escrit conforme s'actuï aquest disbarat, no? Fossin rescabalades, no? Exactament, o sigui, el primer dret, el dret internacional de les víctimes per desaparició forçada o involuntària és el fet de que s'han de recollir les restes i s'han d'identificar. L'administració té l'obligació de fer això. Imagineu-vos, ara aquí s'estan exposant públicament de fa anys, és que això ja fa molt de temps que ho estem denunciant. Ara vam fer aquesta gestió que per sort té una petita continuïtat i que arrenca el Parlament una altra vegada, perquè ja ho havíem denunciat, i ja és que estem en el primer estadi. Sisplau, consellera Ubasart, no deixi que s'exhibeixin aquestes restes al Monument a la Pau, a la cota 705. Demà fan un homenatge als biberons. Això és una vergonya de drets humans, increïble. I a la cova de Betlem passa exactament el mateix. Resulta que nosaltres, les nostres mostres, o sigui, el nostre ADN està en el programa d'identificació genètica de la Generalitat, que es va iniciar el 2016, i hem descobert, i ho tenim signat per l'anterior consellera de Justícia, Esther Capella, que és l'actual consellera de Territori, tenim signat una cosa que ja ens va pensar el director científic d'aquest banc d'ADN del programa d'identificació genètica, el doctor Eduardo Tizzano,
que ens va dir que estàvem ficats en una col·lecció genètica de malalties. No ens ho podíem creure i ho vàrem comprovar. Efectivament, a l'Hospital Instituto de Salud Carlos III de Madrid, que és on hi ha els registres estatals de tots els bancs d'ADN per tot tipus de coses, efectivament estem en un banc de malalties. I això li vam fer signar a la consellera. Per tant, estem en un banc de malalties, però nosaltres no som malalts. Nosaltres volem identificar els nostres parents. Això és un tema forense. Què està passant aquí? Doncs que hi ha una contradicció absoluta, perquè la llei d'investigació biomèdica per les malalties prohibeix explícitament tenir mostres forenses en un banc d'ADN de malalties. I nosaltres estem allà dintre.